Avui resseguirem les formes més espectaculars i els colors més brillants de les comarques de Barcelona. Farem un recorregut pel litoral on hi descobrirem l'estampació de Premià, el Red Fiderenys i els càntirs d'Argentona. La nostra ruta d'avui també té una parada a Esplugues. I ens endinsarem cap a l'interior, fins als peus de Montserrat, per apreciar la feina dels ceramistes d'Esparreguera i la riquesa tèxtil de Terrassa. Acompanyeu-me en una nova ruta a la recerca de la bellesa.